sents? Sents el que et dic? Sí, clar que et sento. Com podria no sentir-te? Sóc aquí. És cert. Tens raó. Només hi som tu i jo, aquí. Només et sento tu. Bé, tu i la remor de les ones. Però només puc sentir una veu, i és la teva. Tens raó. És que abans era jo que no et sentia. I m'he pensat que tu tampoc devies sentir-me. Això és que no havies acabat de passar. Et devia faltar poc, però encara no havies passat. Ara ja sí. Fa molt que hi ets. No callis. Si calles, crec que tindré fred. Contesta'm. O, si no em contestes, parla'm. Fa molt que hi ets. És que no ho sé. Molt. Poc. No és una cosa que et pugui respondre. Ho entenc. Però aleshores parla'm. Digues alguna cosa. Saps on som? Sí. Això sí. Som al Cap Salines. Al Cap Salines? I com ho saps? Som damunt la tenassa. No notes l'aigua als turmells? No coneixes aquesta tenassa? Com m'agrada, un arròs amb pagellides i corns de tenassa. Però no es pot fer. La coneixes o no? És cert. Tot el que dius és cert. Tinc l'aigua als turmells. No coneixes aquesta tenassa? Tot el que dius és cert, gràcies a Déu. No saps quin pes em treus del damunt. Tenia por que em diguessis mentides. Aquesta tenassa, exposada a tots els vents, és el punt més meridional de l'illa. Des d'aquí, la rosa dels vents és el nostre abast. Vaig al far. No dius mentides, tu. Vaig al far i som al Cap Salines. Pots tastar la salabina a la llengua i al coll. I pots omplir-te els pulmons amb l'aire saturat de gotes d'aigua de mar. Els pulmons. Els pulmons es van inflar. Són gotes diminutes, dissoltes dins l'aire, i dins de cada gota hi ha una lluna més petita encara. Ho veus? Són d'un negre viu, brillant, fèrtil. Com si la nit tingués amb dos extrems un mateix rostre. Res no dura per als mortals. Ni la pigallada nit, ni els destins funestos, ni la riquesa. Al contrari, de sobte se'n van i tornen per a una altra la joia i la fretura. Aquestes veritats, també a tu jo t'invito a retenir-les sempre. Tens raó. Tu dius la veritat? Quin goig tan gran, Déu meu. Tenia tanta por que mentissis, però dius la veritat. Coneixes la tenassa? És de nit. No és així. No et tornis a quedar en silenci. És de nit o no? Parla'm. Digues el que sigui, però no em deixis sense sentir-te. No em contestis, però parla'm. Contesta'm. És de nit o no? M'has de respondre. És que no puc dir-t'ho. No sé si és de nit. Potser sí. Però tal vegada siguem a ple dia. Com vols que ho sàpiga? És cert. No pots contestar-me perquè no ho saps. I com que no menteixes, no pots dir una cosa com si en fos una altra només per fer veure que em dones una resposta. Però jo crec que és de nit, perquè no veig el far. Som al Cap Salines, però no veig el far enlloc. Feia molt de temps que no l'encenien al far. No l'aniran a encendre precisament ara, no ho trobes? Tothom està massa preocupat. No crec que tinguin temps d'anar a encendre els fars. És cert. Tots estan molt preocupats. S'inflen els pulmons i això els preocupa. Com no els ha de preocupar? No coneixes la tenassa? No se't van inflar els pulmons? Això són moltes preguntes. Les preguntes s'encavalquen, xoquen entre elles com les ones. Sempre tens raó. Doncs no voldria tenir-la. Tant se val ara ja tenir raó o no tenir-la. D'acord. No cal que hi estiguis d'acord, però sí. Sí? Sí que? Sí que se'm van inflar. Els pulmons. Ho lamento. Això és dolorós. Ho és, però no ho lamentis per mi. No hauríem de compadir-nos. No hauríem de fer-ho. Aquí l'autocompassió és sobrera. I hi ha aquest aire impregnat de gotes de mà. No el sents? En canvi, abans, recordo que caminava pels carrers del poble i tothom em defugia la mirada. Jo el saludava, però em defugien la mirada. Miraven a terra. Estaven molt preocupats. I estaven. Però la preocupació no hauria de fer que no contestin quan se'ls saluda. Haurien de tornar a la salutació. Tothom hauria de fer-ho. No callis. Continua. Dius la veritat i això em conforta. Oh, això no ho facis. No ploris. No crec que sigui bo que plorem aquí. Parla'm, per favor. No deixis de parlar-me.
Si no em parles, és com si estigués més a les fosques. No ploris, per favor. No plorava. No ploraves? Jo t'he sentit que ploraves. T'equivoques, jo no he plorat. No m'has de dir mentides, eh? Tu no em dius mai mentides. No vull que comencis a mentir-me ara. Això em faria molt de mal. Si has plorat, pots dir-ho. Però és que no he plorat, jo. De debò. Però com vols que t'ho digui? No, per favor, no t'enfadis amb mi. No t'enfadis, no t'irritis, no et cansis de mi després de tot el que hem passat. Tot el que hem passat? Però si acabam de trobar-nos en aquesta tenassa. De debò? Ara em confon el que dius, però vull confiar-hi. Vols fer-ho? Som aquí ara, a la tenassa del cap Salines. No abans ni després, ara. Ho entenc. Abans era quan tenia els pulmons inflats. I eren com voler llevar els suts d'una xemeneia amb una manxa embossada. Has vist mai una xemeneia per dins? Crec que sí. Hi havia un forat negre. Un foradot molt negre, que se n'anava per amunt i que feia l'efecte que havia de xuclar-te. A mi em feien por les xemeneies. Les de les fàbriques antigues i també les que hi havia a les cuines de les cases de fora vila, amb un d'aquells petits llums de gas que es penjaven amb un ganxo. Creus que em vendran més? Més? Més que? No m'espantis. Ara ja no ens hem d'espantar de res. És cert. Tens raó. I malament no la tingués. Bé, tant se val. Si em vindran més, deies? Més com tu i jo. O serem només nosaltres. Tu què voldries? Que em vingui més o que no vingui ningú? No és que vulgui una cosa o una altra. Només t'ho demanava. No t'enfadis. Per favor, t'ho demano. No t'enfadis amb mi. Però si no m'enfadava. Escolta. No és que vulgui una cosa o una altra. Només t'ho demanava. La remor de les ones? No. Les veus? Són veus que en raonen entre elles, crec, com tu i jo. Ara no diguis que sents algú altre només perquè jo he preguntat. No ho he dit per això. Entesos? No ho he dit perquè tu hagis dit res. No, per favor. D'acord, ara no t'enfadis tu. Però no callis. No deixis de parlar-me. Si no em parles, em perdré de debò. No veig el far i no sé si és de nit o de dia. Jo crec que això és irrellevant. Anava a comprar queviures i tothom mirava a terra i no em contestaven quan el saludava. No em contestaven quan el saludava. Ets tu qui ha dit això? O sóc jo? Jo crec que això és irrellevant. Sento l'aigua als turmells i els pulmons ja no em fan mal. Una vegada vaig entrar en una antiga fàbrica abandonada i solien fer maons i totxanes. Hi havia una xemeneia enorme, com un llargavista que apuntava cap a la Salístia. Si t'hi situaves a sota, al punt adequat, a través seu es veia un cel sempre fosc i s'escoltaven veus que enraonaven entre elles, però que no se sabia d'on arribaven. És cert. Tu no menteixes mai. Si escoltaven veus i la remor de les ones. I si respirava una pols que saturava els pulmons i feia que respirar fos dolorós. Que respirar fos dolorós. I si escoltava la remor de les ones que rompien damunt una tenassa plena de veus. Ara ho veig. Som allà baix, al fons de la xemeneia. Però no ho diguis. Xt, no, que no ho sàpiguen. Ho xerrarien, saps? Oh, no sé com he pogut dubtar de tu. No deixis de parlar-me. Digues el que vulguis, però parla'm. Coneixes aquesta tenassa o no la coneixes?